noves i inèdites notícies ens engrandixen com a ciutat i ens enorgullixen com a gandians, perquè sentim i tenim l'anunci que la nostra alcaldessa, Diana Morant, hagi estat triada la primera ministra gandiana d'un govern d'Espanya. La teua partida és trista i ens sobtà ahir a tots, però és una feliç notícia per a Gandia. Que en el nou repte, superar la pandèmia, alçar-nos els primers i més forts i començar de nou, compte amb el teu suport i que la nostra ciutat pot comptar amb tu des de la teua nova posició de ministra. Que des de ministra seràs també una gandiana universal. Este és possiblement el temps més difícil que hem viscut les generacions de gandians. És el moment d'un nou repte col·lectiu que, com a ciutat, ens permeta la completa recuperació econòmica, social i emocional després d'una pandèmia com cap altra en 100 anys. Anem a començar a veure els resultats de l'intens treball d'un govern compartit, que ha demostrat que la generositat en la presa de decisions, la mirada compartida de la pluralitat, enriqueix la gestió i ens permet encertar millor. Esta coalició de govern és la suma d'una pluralitat que pretenem mantindre. Promet, per la meva consciència i honor, fer complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde, amb lleialtat. Som conscients dels reptes i de la responsabilitat, però a elles respondrem amb la nostra capacitat de treballar sense hores i la nostra vocació de servir, perquè no oblidem que hem vingut per a servir. Així que molt de treball, molta reivindicació, perquè demanarem on calga el que Gandia necessite i molta capacitat d'acordar i de concertar, sense crispar i sense dividir. Accepte amb tota la humilitat i inesperadament esta responsabilitat, que és el major orgull per a qualsevol ciutadà, ser l'alcalde de la seva ciutat. Ens coneixeu a tots, certament, i vull tindre un reconeixement pel suport i l'estima que sempre ens heu demostrat també en els moments difícils.